El calendari cívic senyala el dia d'avui com el Dia Mundial contra la Desertificació i la Sequera, i no és per a menys. No és per a menys quan parlem d'aquest fenomen natural que el tenim tan descompensat. O, com diria el cantant de Xàtiva, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera i si plou massa és la catàstrofe. Ara fa 8 dies que es van fer les eleccions al Parlament Europeu i no cal afegir res que no s'hagi dit, però convé mirar de reüll l'ascens de la ultradreta, un pensament polític que ens fa recular més de 80 anys i que ens torna a posar dins d'una vida en blanc i negre i mans alçades a la manera de salutació romana dels antics emperadors. S'haurà de seguir el camí de França i anar sumant voluntats per barrar-li el pas als de la camisa fosca i els càntics patriòtics.